Ja s'han iniciat els treballs previs a la reurbanització del carrer de la Tapineria. L'objectiu és connectar les dues bandes del carrer i permetre passejar els vianants resseguint la muralla. Per això s'integraran i transformaran els espais inferiors. Les obres també serviran per convertir el carrer de la Tapineria en plataforma única, així com per millorar el paviment de tota la via. Les obres, que tenen un pressupost d'1.200.000 euros, estaran enllestides abans de l'estiu vinent.